Bon dia. En primer lloc, traslladar un desig de salut per a tothom i el condol en nom propi de l'Obra Cultural Balear a tots aquells socis i amics de l'entitat que heu perdut qualque persona propera. Una abraçada virtual plena de gratitud per a tota la gent que aquests dies fa feines essencials i de manera especial a totes aquelles persones implicades en el sistema de sanitat, entre les quals hi tenim molts de socis i amics. Gràcies per la vostra feina en favor de tots. La millor forma que tenim de col·laborar amb la seva impagable feina és complir escrupolosament el confinament. Fer-ho és un acte solidari. És la nostra responsabilitat com a ciutadans compromesos. Les institucions d'aquí poden comptar amb la complicitat i col·laboració plena de l'Obra Cultural Balear. Ens preocupa que s'hagi aprofitat la crisi per al buidatge de competències i a retallada de l'autogovern i també dels drets civils. L'Obra Cultural Balear no s'atura. Vos hem procurat oferir un ventall ample i variat de possibilitats per gaudir de la cultura. Som una entitat forta i de referència, però ho volem ser més. Necessitam que més persones s'associïn. Aquests dies tots hem pogut comprovar el paper essencial de la cultura i la generositat immensa de tot el sector cultural, que malgrat la situació que viuen la majoria de les persones que el formen, no han dubtat en obrir i compartir el millor que tenen. Gaudim de la cultura gratuïta aquests dies, però no oblidem en el futur aquest compromís de la gent de la cultura amb el benestar i esdevinguem consumidors actius de cultura en totes les seves expressions. Ens mantenim vigilants i continuam en aquesta situació també defensant els nostres drets lingüístics. Una bona idea és que per aquests dies és que els que encara no ho sabeu o no vos atreviu a fer la passa de parlar en mallorquí, aprofiteu per aprendre. L'Obra Cultural Balear posa al vostre abast diverses maneres de reforçar l'aprenentatge. En els moments crítics veiem com queda evidenciada la necessària aposta per reforçar les idees i els valors que sempre ha promogut l'Obra Cultural Balear. Ara recomanen allò que anomenen distanciament social i no queda més remei que fer-ho. Però d'aquesta experiència en sortirà de ben segur una societat més cohesionada i amb uns lligams de solidaritat més forts que abans. Aquests dies que som tancats a casa nostra ens comprometem a continuar treballant perquè ben aviat tots els que compartim veïnatge sentim i estimem Mallorca i les Illes Balears com allò que són, casa nostra.